Bon dia. Ja em perdonareu per no ser-hi avui, però us he preparat aquest vídeo per presentar-vos el meu projecte, que consisteix en gamificar el procés de creació d'una wiki que podríem anomenar la Bíblia del Becari, fent referència a tot allò que un becari hauria de tenir a l'abast per, coneixent poc del servei, ser capaç de resoldre o dirigir cap a la solució qualsevol qüestió que se li pugui presentar. La idea és fer un compendi dels principals processos i incidències amb les que els serveis informàtics de l'EPSEM prestem serveis als nostres usuaris. No ens enganyem, els informàtics ens sol fer bastanta mandra documentar els processos. Suposo que és perquè no aporta gaire valor i és un procés avorrit. I si per això fos poc, la documentació a més s'ha de mantenir. Com podríem fer-ho una mica més divertit? Doncs intentem gamificar el procés de documentar tot el que fem i, a través d'un joc, construir la Bíblia del Becari. Així doncs, podríem definir dos objectius pel projecte. El primer i principal consisteix en disposar de la Bíblia del Becari com a recull de documents dels processos i serveis que oferim als nostres usuaris. Aquesta informació cal que sigui accessible d'una manera fàcil i còmoda i que estigui ordenada i indexada per poder trobar fàcilment el que busquem i que estigui actualitzada en tot moment. Per fer-ho, com a segon objectiu, caldria potenciar la creació, el manteniment i la correcció dels continguts. Resumint, cal fer la documentació i cal mantenir-la. El projecte va dirigit a tot l'equip de serveis informàtics. Hem parlat fa un moment dels objectius específics del projecte, però pel que fa al servei en general, el projecte també pot millorar l'atenció de l'usuari, que, de fet, podria ser l'objectiu general del servei, fomentar la comunicació entre els membres de l'equip, potenciant la distensió i fent alguna tasca de manera una mica més informal i, a través d'aquesta distensió, augmentar la cohesió de l'equip. Com veieu, no renuncio del tot al meu projecte original. Jo segueixo amb la idea de reduir les disfuncions de l'equip. Tot una mica en la línia del que apunta Patrick Lencioni en el seu llibre Les 5 disfunciones de un equipo, que serien falta de confiança, por al conflicte, falta de compromís, no assumir responsabilitats i falta d'atenció als resultats. I ja em perdonareu des de biblioteques si no he posat bé la referència del llibre. Com a jocs base de referència he pensat en dos jocs. El primer, el Minecraft, en el que satisfaríem els desitjos d'exploració, la construcció d'un producte i l'autonomia del jugador. I el segon, en el trivial, pel que té de competició intel·lectual o cultural, un sistema de recompenses i el component social que ens faria falta per cobrir una mica més els diferents aspectes de les taxonomies dels participants, ja que, pel que fa als perfils de l'equip, com veiem, tenim força varietat entre els membres de l'equip. Tenim dos analítics, un dominant, un influent i un estable. Crec que en principi aquesta diversitat pot portar un equip força equilibrat, però fa que, pel que fa a les taxonomies, sigui complicat dissenyar un procés gamificat, ja que cal tenir en compte tot el ventall de sensibilitats i accions possibles per tal de motivar els diferents membres de l'equip. Pel que fa a la dinàmica bàsica del joc, consisteix en disposar d'una wiki amb una sèrie de capes per sobre que permeti interaccionar amb la Wikipedia d'una forma una mica diferent. En primer lloc, podem elaborar continguts en forma d'articles i versicles i, ja que estem fent una bíblia, agrupar-los temàticament per llibres. Hem de poder dissenyar tests relacionats amb cada contingut creat. Hem de poder formular peticions de temes concrets a membres de l'equip o a l'equip sencer. Hem de poder puntuar, poder avaluar cada contingut creat. Hem de disposar d'una eina de cerca de continguts per poder consultar-los. Hem de poder fer el manteniment dels continguts, o sigui, poder esborrar-los i modificar-los. I que a partir de les interaccions amb la plataforma es creïn una sèrie de rànquings que ens permetin veure les classificacions tant dels continguts com dels usuaris de la plataforma. I finalment, per tant, de proporcionar una certa narrativa al desenvolupament del procés de creació de la Bíblia, la interacció es farà a través d'un bot i utilitzant, per exemple, Slack, aprofitant que és una eina que ja està implantada en els serveis informàtics. Pel que fa als processos de creació de continguts, distingim dues mecàniques per la creació, depenent de si creem un versicle o un article. Anomenem article a qualsevol informació d'origen extern que s'incorpori a la Bíblia. I com escriure un article? Doncs, habitualment,
un membre de l'equip troba algun tipus d'informació externa i considera que és interessant de compartir amb l'equip, la incorpora a la Bíblia, aquesta informació es notifica a la resta de membres de l'equip i, quan l'article és valorat positivament per almenys un membre de l'equip, aquest s'incorpora a la Bíblia. Per la creació de versicles, en la forma completa, estaríem parlant d'un procés una mica més complex. En primer lloc, un membre de l'equip fa una petició dirigida en detectar una mancança formativa o informativa a algun membre de l'equip, habitualment dirigit per àrea d'expertesa de cadascun dels membres, o bé oberta a qualsevol membre de l'equip. El membre a la que va li dir dirigida, o qualsevol altre, recepciona l'encàrrec de solucionar aquesta mancança. En aquest moment, comença la recerca de la informació i la redacció del versicle. També és acceptable la creació d'un versicle sense petició, en el que podríem anomenar la versió simplificada de del procés de la mecànica de creació de versicles. Tot versicle porta associat un test de nivell, o sigui, el que qualsevol persona que vulgui assolir els conceptes que s'expliquen al versicle ha de conèixer. Aquesta mena d'examen ha de ser de tipus test i evitar preguntes i respostes ambigües. La parella versicle i test es publiquen quan l'autor els tingui acabats i el peticionari o tot l'equip, en cas de versicles no demanats expressament, es recepciona i es passa el test. I finalment, l'equip o el peticionari fa una valoració del versicle i del test. Aquesta valoració és important perquè permetrà crear els rànquings dels articles i dels membres de l'equip. Pel que fa als components, en primer lloc tenim un sistema de punts, nivells i classificacions. Les interaccions amb la wiki donen punts per entrar a la wiki, interaccionar amb el bot, penjar articles, redactar test, fer els tests, etc. Algunes de les classificacions que podríem tenir són nombre de publicacions, nota mitja dels tests, millor valoració, articles més consultats o usuari més actiu. Els dos components bàsics que contindran la informació són els versicles, com a element bàsic de la Bíblia, redactats o adaptats per un membre de l'equip, i els articles, com a elements externs aportats per un membre de l'equip. Com dèiem, els usuaris de la wiki estan classificats per nivells, que aniran en funció dels punts obtinguts per aportacions i interacció amb la plataforma. Els nivells serien, com a inicial, el like, i seguiríem ascendint per la jerarquia eclesiàstica com a creient, fidel, escolar, teòleg, sacerdot, diaca, vicari, rector, arxipreste, prevere, bisbe, arcabisbe, metropolità, primat, cardenal, arcabisbe major, patriarca i papa. I com tots sabeu, de papa només n'hi pot haver un. Un dels elements més importants de la plataforma és el bot, que podríem anomenar Déu Nostre Senyor, o sigui, DNS Bot, i que pretén amagar una mica la interfície freda i avorrida d'una wiki, introduir narrativa en la construcció de la Bíblia, quasi com si fos la construcció d'un element físic, i que, com a principals funcions, té la denunciar notícies, fer recordatoris, animar a la participació i a la creació de continguts. Finalment, tenim els llibres, que, igual que la Bíblia catòlica, agrupen els continguts per temàtiques. Els tests, que serveixen per avaluar els coneixements adquirits per l'estudi de versicles i o articles, i el component final, els concilis, que són reunions periòdiques, també gamificades, en què es revisen els continguts nous, s'avalua quins continguts cal revisar, es fa un reconeixement dels membres i continguts millor valorats, s'eliminen els continguts antics i articles o versicles no aprovats i es fa una competició amb Kahoot sobre els darrers continguts de la Bíblia. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i sigueu benèvols amb les crítiques. Penseu que és molt lleig criticar algú que no hi és present per defensar-se. Gràcies.